Els horts urbans són una opció per donar espais verds a les ciutats. Ja fa uns anys que a Barcelona se n'han creat de tota mena, grans, petits, enterrats o en solars. Tots tenen un mateix objectiu, fer veïnat i ajudar els barris a respirar. Pues este huerto, yo ya tenía un huerto por ahí por otras tierras y cuando pusieron el cartel de anuncio, cuando pusieron el cartel que se iban a sortearlo aquí en el punto verde de la Sagrada Familia, fui al ayuntamiento y me apunté allí. Vengo cuando tengo tiempo y como tengo todo el tiempo del mundo, pues casi siempre puedo venir y hacer algo, aunque no haga mucho. Ahora vengo, les echo una mano a esos chicos y ya está. El de l'Alfredo Pobledor és un dels horts que l'Ajuntament ofereix a persones de més de 65 anys. Tot i així, molts horts de la ciutat són ocupats. En un moment de màxima especulació urbanística, algunes veïnes han decidit ocupar solars abandonats propietat d'empreses o institucions. L'Hort Fortalesa és un projecte que vam començar des de Ens Plantem perquè vam descobrir que estaven intentant construir una macroresidència d'estudiants que acaben funcionant com a hotels i per tal d'impedir-ho vam estudiar en quin solar estava ubicada i vam ocupar el solar, construir-hi un hort perquè el Poble Nou té com tota una història de lluites al voltant d'horts urbans i els de seguretat privada van entrar en un moment en què no hi havia ningú de l'assemblea dintre l'hort i van arrencar bàsicament les plantes. El risc d'aquests horts és que poden ser desallotjats. L'hort de l'Avantguàrdia al barri del Poble Nou n'és un exemple. Tot i així, les activistes no rendeixen i lluiten per teixir xarxes urbanes d'horts per tot Barcelona. Malgrat els intents de contactar amb els tècnics de l'Ajuntament, la institució no ha volgut explicar el seu posicionament davant d'aquest fenomen. Ocupats de la xarxa municipal, molts horts urbans s'estenen per solars abandonats de la ciutat de Barcelona, ja sigui per endur-se gas als fruits plantats o per evitar la construcció de grans hotels i residències d'estudiants. Aquests horts responen a la necessitat de molts veïns de trobar espais de lleure compartit enmig del barri. Gerard Ventura, Informatius UPF, Poble Nou.